206 alumnes de sisè de primària han participat avui en la cloenda del programa escolar de promoció esportiva de les Franqueses. La zona esportiva municipal de Corró de Vall ha estat l'escenari on les 5 escoles del municipi han practicat diferents esports, amb els valors com a grans protagonistes. Cada grup té un valor. Per exemple, jo tinc cohesió. I doncs fem esports, pàdel, handball, bàsquet, i hem de representar el nostre valor. Quan algú no fa el teu valor, tens que aixecar la mà i dir que qui no està fent el valor. Llavors és un punt menys per ells i un punt més per nosaltres. Handball, bàsquet, futbol, pàdel i bàdminton han estat els esports amb els quals s'han transmès valors com la generositat o el treball en equip. Està molt divertit això, bueno, i tots els equips estan jugant bé i no fan trampes ni res. L'esport no només és competitivitat, no només és guanyar, no només també és participar, és respectar, és sacrifici, moltes altres coses que potser hi ha nens que no tenen encara integrats. A la jornada hi han participat les escoles Guerau de Liost, Bellavista Joan Camps, Colors, Camins i Joan Sant Pere.